Aquesta primera xerrada intentarem donar-vos algunes claus sobre quin és el rol de les famílies en el procés d'acompanyament dels fills i filles en la tria d'estudis, tant en les últimes, tant al final de l'ESO com al final del batxillerat. Jo crec que aquest és un rol molt important que de vegades, el rol de les famílies, que de vegades hem menystingut i la meva experiència em demostra que no és per falta de voluntat o de ganes, sinó perquè s'ha tornat tan complex el procés de tria d'estudis que ens resulta desconcertant moltes vegades. És a dir, fins i tot els que vam tenir la sort, els que hem tingut la sort de tenir una formació prèvia, d'anar a la universitat o d'estudiar el que abans era la formació professional, doncs s'ha transformat l'escenari de tal manera que ja és res s'assembla al que nosaltres vam estudiar i això també ens genera una certa inseguretat. Però jo penso que el rol de la família continua sent molt important perquè som segurament els principals coneixedors dels nostres fills i filles, però que ha de ser sobretot un rol d'acompanyament en la presa de decisions, estimulant molt la iniciativa dels nois i noies. És a dir, penso que han de ser proactius, a vegades estan com una mica adormits i penso que com que els hi va el futur, val la pena que nosaltres els remoguem i els hi fem preguntes i que en cap cas no oblidem que són ells i elles els protagonistes d'aquest procés d'orientació que comença sobretot a quart d'ESO i que continua al batxillerat, pel que fa a les etapes que ens ocupen. Jo, mentre m'estava organitzant els apunts i les idees claus de la xerrada, he identificat com 3 grans fases en aquest procés de... A veure, podeu intentar apagar-vos els micròfons, si no, a veure si puc fer-ho. Un momentet. Ja està. Estava compartint pantalla. No, val. Doncs us deia que havia diferenciat com 3 etapes dintre d'aquest procés d'orientació. Hi ha una primera etapa que per mi és cabdal, que és quines són les característiques dels vostres fills i filles i que els ajudeu a identificar les seves fortaleses, els seus punts forts. Tots i totes tenen punts forts. Per tant, aquest és un primer pas. I en segon pas, un cop hem identificat quins són aquests punts forts, de veure quins són els diferents itineraris formatius sense perjudicis, sense idees preconcebudes i ajudar-los a triar quin és l'itinerari que millor s'ajusta al seu perfil. I finalment hi ha una tercera part, que és veure quina és l'oferta formativa, segurament d'entre les possibilitats que tenen a l'abast, perquè si algú vol estudiar un cicle formatiu, segurament no es plantejarà estudiar-lo, potser sí, però segurament no a l'altra punta de Catalunya. Llavors, quines són les possibilitats formatives, quins centres hi ha que ofereixin els estudis que més s'ajusten al nostre perfil d'entre les possibilitats que tenim al nostre abast. Llavors, pel que fa a la primera fase, aquesta m'hi extendré poc, però vull recordar unes quantes idees que penso que són claus i les dic tant com a periodista especialitzada en orientació, com ha explicat la Cristina, i també com a mare. Com són els vostres fills i filles? Alguns trets de la seva personalitat. Quines són les seves habilitats? Quines són les seves aptituds? Quines són les seves competències? Què fan fàcilment, què heu detectat que fan fàcilment, que altres companys o companyes no se'ls dona tan bé, el que sigui. Quins són els seus valors? Què és important per ells? Tenen vocació de servei, per exemple, o no? Són més aviat tímids o són extrovertits?
aquest tipus de característiques personals que penso que són fonamentals, són preguntes que sobretot és el procés que diem d'autoconeixement. Com soc jo? I que aquí, doncs, insisteixo, penso que el vostre paper és fonamental perquè abans que qualsevol tutor, tutora, orientador, orientadora i per suposat que nosaltres mateixos sou vosaltres qui coneixeu els vostres fills. Aquesta part més personal, que crec que és fonamental abans de prendre una decisió sobre l'itinerari, crec que s'ha de complementar amb una part d'anàlisi de la trajectòria acadèmica. És a dir, veure fins al moment, tant si estic a quart d'ESO com si estic a batxillerat, quines assignatures són les que se'm donen millor, què és allò que sé fer, què és allò que se'm dona millor fer a nivell acadèmic. I finalment, en aquesta part de com soc, quins són els trets de la meva personalitat, quina és la meva trajectòria acadèmica, quines són les assignatures que se'm donen bé, hi ha una tercera part fonamental que són els interessos i les motivacions. Pot ser que hi hagi una assignatura que se'm doni molt bé, però és que jo no em veig fent un estudi on les matemàtiques tenen un paper fonamental, encara que potser les matemàtiques se'm donen molt bé. O jo no em veig fent un estudi en què la llengua tingui un paper fonamental, encara que la llengua se'm doni molt bé, perquè jo potser tinc algunes habilitats més pràctiques, més manipulatives, el que sigui. Llavors, insisteixo, aquí jo no m'extendré molt perquè no soc especialista, no soc orientadora, no soc psicòloga, no soc tutora de cap grup, però de vegades només aturant-nos amb algunes qüestions molt bàsiques i sovint no ho sé, però alguns cops els estudiants prenen decisions errònies perquè no s'han aturat a pensar en aquestes qüestions que són bàsiques. Llavors, un cop tenim aquesta primera fase d'autoconeixement, que insisteixo, sobretot a les tutories dels centres es treballa molt, anem a la segona part, a la segona fase, que és explorar i valorar quins són els itineraris formatius amb deteniment i triar quin és el que millor s'ajusta al nostre perfil. I per això, ara sí que us compartiré la pantalla amb una primera diapositiva, que és la piràmide educativa. La piràmide educativa comença de la secundària, diguem-ne, de l'educació postobligatòria, comença a l'ESO. Realment, quart d'ESO és un moment de certa transcendència, però senzillament perquè acadèmica, perquè fins a quart d'ESO els alumnes venen d'un itinerari acadèmic molt pautat, amb molt poca capacitat de decidir què estudiaran el curs vinent. Únicament a tercer d'ESO han pogut triar algunes assignatures optatives de quart. Però, diguem-ne, el primer gran moment de decisió acadèmic arriba a quart, perquè quart sí que ja poden triar què estudiaran a partir del curs vinent i els itineraris immediats són cursar un batxillerat o cursar un cicle formatiu de grau mitjà. El que mostra aquesta piràmide o el que vol mostrar és que totes les etapes estan interconnectades i que no hi ha un sol camí per arribar a un mateix objectiu. En l'últim esglaó de la piràmide hi ha els graus, que són els graus universitaris. Aquest cercle de color taronja són els estudis universitaris. Hi ha els cicles formatius de grau superior, l'FP de grau superior, que en rang és equivalent als estudis universitaris, i els ensenyaments artístics superiors. Doncs bé, des de l'ESO podem arribar a cursar estudis universitaris havent passat per un batxillerat, que certament és l'itinerari més curt per arribar a la universitat, o havent passat per l'itinerari, diguem-ne, de cicles formatius, havent fet un cicle formatiu de grau mitjà, havent cursat posteriorment un cicle formatiu de grau superior i havent arribat a la universitat. És a dir, que ara explicaré amb una mica més de deteniment com es connecten totes aquestes etapes. I deia que quart d'ESO és un moment de certa transcendència, però precisament perquè hi ha moltes maneres, molts camins d'arribar a un mateix objectiu, també hem de treure transcendència. Hem de treure nosaltres transcendència com a pares i mares i els hi hem de treure els nostres fills, perquè la decisió que prenguin ara
tampoc és irreversible, tampoc els marcarà per tota la seva vida. Tindran opcions de canviar si quan trien una etapa no s'hi senten prou còmodes, veuen que l'estudi que han triat no s'ajusta prou al seu perfil i decideixen reconduir el seu itinerari acadèmic. Llavors, comencem per la base, que és la ESO, i us deia que les opcions immediates són cursar un batxillerat o cursar un cicle formatiu de grau mitjà. Vaig intentar explicar algunes diferències bàsiques entre aquestes dues etapes. Començo pel batxillerat. El batxillerat és una etapa de 2 anys, com aquí veieu en el gràfic. Jo crec que un dels trets fonamentals del batxillerat és que no són estudis finalistes, no són estudis que preparen per accedir directament al món laboral, sinó que el que pretenen és proporcionar a l'alumnat una base cultural sòlida, però que prepari per uns estudis futurs, per uns estudis posteriors, després veurem quins, que en aquests estudis posteriors sí que ja adquirirem aquestes competències més específiques per desenvolupar una activitat laboral. Però insisteixo, aquells estudiants que diuen no, és que jo, de vegades en alguna sessió en quart d'ESO, és que a mi el que m'interessa és anar a treballar el més aviat possible. Llavors, per això vull fer el batxillerat. Doncs no, aquest no és el camí per fer el batxillerat, perquè insisteixo, no són estudis que preparin directament per accedir al món laboral. Un 46% del currículum de batxillerat és comú, un 46%, o sigui, gairebé la meitat del currículum de batxillerat és comú. I els alumnes, els estudiants que optin per aquesta via, hauran d'estudiar matèries, algunes de les quals no estan necessàriament vinculades als estudis desitjats posteriors. És a dir, hauran d'estudiar algunes matèries que no són precisament matèries que els agraden, al costat d'altres que sí. Són estudis que comporten un salt en el ritme de treball respecte a l'ESO. És un ritme de treball més ràpid, més exigent, hi ha un augment de la càrrega de continguts i penso que es requereix sobretot un hàbit d'estudi important, una certa autonomia en el treball i un hàbit d'estudi. Per contra, els cicles formatius de grau mitjà, aquí veiem que són de 2 anys de durada perquè majoritàriament ja tots són de 2 anys de durada, en queden uns pocs que són només d'1 any i a diferència del batxillerat, aquests sí que són estudis professionalitzadors que preparen per accedir al món laboral a curt termini. Què vol dir a curt termini? Doncs entre 2 i 4 anys. 2 anys o 1 any, que en queden uns pocs, si cursem només un cicle formatiu de grau mitjà, hi ha cada cop una tendència més gran als titulats que han acabat un cicle formatiu de grau mitjà cursar en posterioritat un cicle formatiu de grau superior. Aquí sí que estudiarem assignatures suposadament més vinculades a l'aprenentatge d'una professió, d'una feina, d'una activitat professional. I l'estil d'aprenentatge és molt més pràctic, molt més manipulatiu i molt menys abstracte. El batxillerat sí que demana, a més d'hàbit d'estudi, certa capacitat per treballar amb coneixements abstractes. Aquest seria el primer estat després de l'ESO. O bé cursar batxillerat o bé cicle formatiu de grau mitjà. Anem a veure què podem cursar a continuació. A veure si aconsegueixo identificar-vos. Ara crec que no. És ella que ho ha posat, això. Sí? A veure. Tinc un vale que em caduca. Cristina, t'he silenciat. D'acord. Continuem. Des del batxillerat. Us explicava que una de les característiques del batxillerat és que no prepara per accedir directament al món laboral, sinó que és una mena de curs pont, li podem anomenar així, curs pont per accedir a estudis posteriors. Quins són els estudis als quals podem accedir des del batxillerat? Teníem aquestes 3 opcions que ja vèiem al capdamunt de la piràmide. Des del batxillerat
podem anar a la universitat, a cursar un grau universitari. Podem accedir directament des del batxillerat a la universitat? No. Hem de fer obligatòriament la prova de selectivitat. Havent aprovat la prova de selectivitat s'ha transformat, però ja existeix des de fa molts anys. Havent aprovat el batxillerat i havent aprovat la selectivitat, això vol dir que ja tinc una plaça garantida als estudis universitaris desitjats? No, perquè cadascun dels graus universitaris té una nota de tall, que és la nota mínima requerida cada any per accedir a cadascun dels estudis. Hi ha estudis amb notes de tall molt altes i estudis amb notes de tall baixes. Les notes de tall, la forquilla màxima de notes de tall, arriba des que va canviar la prova de selectivitat fins a 14. És a dir, el que no ha canviat és que els estudiants que cursen el batxillerat o que cursen un cicle formatiu, la nota màxima que poden treure és un 10, però quan anem a fer la prova de selectivitat, la selectivitat té dues parts. Aquest és un dels principals canvis de la prova de selectivitat que es va introduir em sembla que va ser fa 12 anys. La prova de selectivitat té dues parts. Hi ha una primera part que és la més semblant a que existia de tota la vida, que és una prova obligatòria que han de fer tots els estudiants de batxillerat que vulguin anar a la universitat. D'aquesta primera part de selectivitat obligatòria, en què més o menys tothom s'examina dels mateixos exercicis, ho estic dient una mica a grans trets, però més o menys tothom fa els mateixos exàmens. També d'aquesta primera part de la prova, la nota màxima que es pot treure és un 10. Hi ha una segona part de selectivitat que és voluntària, que per tant no l'han de fer necessàriament tots els alumnes, opten aquells alumnes que pensen que poden necessitar nota. Doncs en aquesta part voluntària, anant-nos molt bé les coses, es pot obtenir una puntuació màxima de 4 punts addicionals. Això és el que fa, a través d'aquesta segona part de selectivitat, que les notes màximes puguin arribar fins a 14. En qualsevol cas, insisteixo, del batxillerat, encara que vulguem accedir a un estudi universitari on la nota que necessitem és un 5, amb un 5 en tenim prou, i nosaltres tenim un 7 de mitjana de batxillerat, estem obligats almenys a fer la primera part de selectivitat, que és obligatòria, i la segona, si volem, per sumar punts addicionals. Des del batxillerat tenim una altra opció, que és accedir directament a un cicle formatiu de grau superior. Aquí sí que accedim directament sense necessitat de fer cap prova. Ara bé, això vol dir que tenim una plaça garantida al cicle formatiu de grau superior desitjat? No necessàriament. La llei de l'oferta i la demanda funciona exactament igual per accedir a la universitat que per accedir a un cicle formatiu de grau superior. Si per accedir a un cicle determinat hi ha més demanda que places ofertades, si hi ha més estudiants que volen cursar-lo que no pas oferta de places, doncs com que no hi entren tots, accediran a un cicle superior aquells alumnes que vinguin amb millor expedient acadèmic de batxillerat. Ara estem veient els estudis als quals podem accedir des del batxillerat. Després veurem que a cicles formatius de grau superior també s'hi pot accedir des de l'EFP de grau mitjà. I per últim, des del batxillerat també podem accedir a ensenyaments artístics superiors. Quin tipus d'ensenyaments? Ensenyaments, estudis de disseny, estudis de teatre, estudis de dansa, estudis de música, que són del mateix rang equivalent tant als estudis universitaris com als de cicles formatius de grau superior. I per accedir als ensenyaments artístics superiors ens caldrà fer una prova que no és la prova de selectivitat. La prova de selectivitat, insisteixo, em serveix només per anar a la universitat. És un altre tipus de prova específica per accedir a aquest tipus d'ensenyaments. Això pel que fa a la continuïtat del batxillerat amb estudis posteriors. I després tenim l'itinerari de cicles formatius de grau mitjà. Hi ha, diguem-ne, 3 grans categories de cicles formatius, tant de grau mitjà com de grau superior. El que són els ensenyaments professionals, i aquí tenim els estudis d'administració i gestió, estudis de comerç, estudis de turisme, estudis de sanitat, estudis de mecànica, d'electrònica, d'informàtica, fins a
24 famílies d'estudis, aquí sí que molt específics, és un tipus de formació molt concreta per adquirir una preparació que ens capaciti ja per tenir sortida directa al mercat laboral. Tenim la categoria dels ensenyaments artístics de formació professionals, en aquest cas 10 famílies d'estudis, i la categoria d'ensenyaments esportius, 14 famílies d'estudis. Amb el títol de tècnic de formació professional, de grau mitjà, podem anar al món laboral, però com us deia, cada cop és més freqüent que titulats de cicles formatius de grau mitjà vulguin accedir a un cicle formatiu de grau superior. Com s'accedeix des d'un cicle formatiu de grau mitjà a un cicle formatiu de grau superior? S'hi accedeix directament. I el mateix que comentava abans. Qualsevol estudiant de cicle formatiu de grau mitjà pot accedir a qualsevol cicle formatiu de grau superior? Depèn. Si vull accedir a un cicle superior, que no hi ha competència per entrar perquè s'obren places, hi podrà accedir qualsevol estudiant de cicle formatiu de grau mitjà, sempre que tingui el títol. Si vull accedir a un cicle superior on hi ha competència per entrar, doncs tindré més punts, més oportunitats per accedir si vinc d'una família afí al cicle que vull cursar. I quan tenim el títol de cicle de tècnic superior, per tant, el títol de cicle formatiu de grau superior, diguem-ne que encara se suposa que tenim més oportunitats laborals que amb el de cicle formatiu de grau mitjà, podem anar al mercat laboral, o bé, des de cicle formatiu de grau superior, accedir a un estudi universitari. Tenim l'opció d'accedir directament si amb la nostra nota de cicles ja tenim la nota mínima per entrar a la universitat, o si la nota mínima no la tenim, és a dir, no tenim la nota de tall mínima requerida, doncs llavors ens haurem de presentar també a la segona part de selectivitat, aquesta que serveix per pujar punts, per intentar millorar la nostra qualificació i accedir als estudis desitjats. Per tant, en resum, des de l'ESO podem cursar un batxillerat o un cicle formatiu de grau mitjà. Des del batxillerat anem a la universitat havent passat per la prova de selectivitat. La primera part, la fase general, és voluntària, la segona obligatòria, perdó, la segona part és voluntària i ens serveix per si necessitem sumar punts a la nostra mitjana, nota mitjana d'accés. Des del batxillerat accedim directament a un cicle formatiu de grau superior sense necessitat de fer cap prova, cosa que no vol dir que tinguem una plaça garantida a l'estudi desitjat, depèn de la relació entre oferta i demanda, o bé podem accedir a un ensenyament artístic superior. I des de l'itinerari de cicles, des del cicle formatiu de grau mitjà, podem accedir directament a un cicle formatiu de grau superior. Si hi ha competència per entrar, tindrem més punts si venim d'una família afí i si, tot i venint d'una família afí, continua havent-hi competència per entrar, llavors les sol·licituds s'endreçaran per nota. I, en acabat, des d'un cicle formatiu de grau superior, podem anar a cursar un estudi universitari. Això pel que fa a la visualització dels diferents itineraris formatius. I ara ens quedaria l'última part, que és veure quina és l'oferta formativa. I aquí, com ja apuntava la Cristina, l'Ajuntament de Vilassar, igual que altres ajuntaments de Catalunya i un total de gairebé 300 centres educatius de Catalunya, estan subscrits a aquesta plataforma que és unportal.cat. Aquesta plataforma el que fa és reunir en un sol portal, en un sol lloc web, tota la informació que pensem que pot ser d'utilitat de cara a la tria d'estudis posteriors. Aquesta plataforma té 4 accessos independents. Pels estudiants de quart d'ESO que volen cursar un batxillerat, aquí tenim el cercador d'estudis universitaris amb informació sobre el batxillerat, aquí trobem informació tant sobre el batxillerat com sobre els diferents graus universitaris,
I després tenim el cercador específic de cicles formatius de grau mitjà. Per completar les possibilitats d'estudi, tenim també el cercador de cicles formatius de grau superior, que podria ser d'utilitat pels que ja han cursat un cicle de grau mitjà, com pels que han cursat el batxillerat, però en lloc d'anar a la universitat volen fer una formació professional de grau superior. I tenim encara un quart cercador, que és de màsters, però aquest no està pensat per orientar els alumnes, està pensat més aviat per vosaltres, per les famílies o pel professorat o pels tècnics municipals, és a dir, diguem-ne, professionals que ja tingueu una llicenciatura i que en un moment donat potser us podeu plantejar fer un màster. Aquests són els 3 webs útils de cara a l'orientació. Començo pel web d'estudis universitaris. Com a centres subscrits a través de l'Ajuntament, teniu cadascun dels instituts un usuari i una contrasenya. I tant l'alumnat com les famílies com el professorat entreu amb l'usuari i contrasenya de centre. Jo ara entraré amb el del Pere Ribot mateix. Ara us el posaré aquí. Si de cas, us introduiré l'usuari i contrasenya al xat perquè em pugueu prendre nota si ara no el teniu a mà. Però, per exemple, els de l'Institut Pere Ribot, entreu amb l'usuari hiper@unportal.cat i la contrasenya hiper17. Després us els poso al xat. Totes les famílies i tots els alumnes entren amb aquest usuari i contrasenya. Els tutors i orientadors i la Cristina, des del Servei d'Orientació de l'Ajuntament, ja fan acompanyament als vostres fills i filles, ja fan l'orientació amb aquesta eina, entre d'altres. Vull dir que tot això que us explicaré, els vostres fills i filles ja ho coneixen. Estem al cercador d'estudis universitaris. Si sou pares i mares de quart d'ESO i, per tant, abans d'arribar a la universitat necessiteu informació sobre el batxillerat, en aquest menú superior horitzontal hi ha pàgines d'informació complementària, diguem-ne, al cercador, i una d'aquestes pàgines és el batxillerat. Aquesta pàgina que hem refet, hem actualitzat fa molt poc perquè la volíem fer encara més fàcil i més intuïtiva. Tenim un vídeo, ara no us el posaré, però si després teniu curiositat us el mireu, en què en una mica més de 2 minuts hem intentat fer una pinzellada explicant com s'estructura el batxillerat. I aquest vídeo es recolza en aquesta pàgina on expliquem, vaig a fer una explicació molt breu per a les famílies de quart d'ESO, que hi ha 3 grans modalitats de batxillerat, que són la científica, tecnològica, la humanística social i la modalitat artística, que tots els batxillerats s'estructuren a partir d'una part comuna, que és aquella part que han de cursar tots els alumnes independentment de la modalitat triada. Us deia a l'inici que un 46% del currículum de batxillerat és currículum comú i una part diversificada, que aquesta sí que variarà en funció de la modalitat que triï cadascun dels vostres fills i filles i de les matèries específiques de modalitat. Llavors, aquí hem fet uns grans gràfics perquè quedi molt clar i esteu veient, en aquest cas, quines són les matèries comunes. Encara ara ens trobem de vegades alumnes que diuen no, jo vull fer el batxillerat científic perquè és que a mi no m'interessen les llengües, vull deixar d'estudiar llengua. No, és que les 3 llengües són matèries del currículum obligatori del batxillerat. Llengua i literatura catalana, llengua i literatura castellana i llengua estrangera, tant a primer com a segon curs, són matèries del currículum obligatori del batxillerat. Per tant, tant si triem l'artístic com el científic, com l'humanístic, com el social, les haurem de cursar obligatòriament. Quines són les altres matèries que haurem de cursar obligatòriament si escollim l'itinerari del batxillerat? Doncs, Ciències per al món contemporani és una matèria nova que no han cursat els vostres fills a l'ESO, que s'introdueix a primer de batxillerat i és una matèria de cultura científica general. Filosofia
que no sé si en algun cas potser la poden ja haver estudiat a quart d'ESO com a optativa, però en qualsevol cas a primer de batxillerat la filosofia és obligatòria, i educació física, aquesta és una assignatura amb la qual ja estan familiaritzats perquè ja és una assignatura que venen fent des de primària i des de tota l'ESO. A segon de batxillerat es mantenen les 3 llengües dintre del currículum comú, desapareix la matèria de ciències per al món contemporani, desapareix l'assignatura d'educació física, l'assignatura de filosofia es reconverteix en història de la filosofia, és a dir, farem filosofia d'una manera o altra a primer i a segon de batxillerat, triem la modalitat que triem i s'incorpora l'assignatura d'història. I a més, entre primer i segon curs, obligatòriament haurem de fer un treball de recerca. El treball de recerca compta un 10% de la nota mitjana del batxillerat. I aprofito per dir, que ho acostumo a explicar també quan fem formacions a quart d'ESO, que a l'hora de fer la mitjana de batxillerat, la nota de segon curs no és més important que la nota de primer. La nota de primer de batxillerat compta exactament igual que la nota de segon. Normalment els estudiants no prenen consciència. Si volen anar a la universitat i necessiten una nota alta, els acostumen a entrar a les presses per aconseguir bona nota quan arriben a segon. Quan bé, el primer curs ja compta un 45% de la nota final. Un 45% la nota de primer, un 45% la nota de segon i un 10% el treball de recerca. D'aquí surt la nota de l'expedient de batxillerat. Micròfons. Aquí veieu els gràfics corresponents a les matèries de modalitat. Aquest concretament és del batxillerat de Ciències i Tecnologia. El batxillerat de Ciències i tots els batxillerats tenen una matèria obligatòria associada a la modalitat. És a dir, a banda de les matèries obligatòries del currículum comú, n'hi ha una que està associada a cadascuna de les modalitats i que si l'estudiant tria aquesta modalitat l'ha de cursar obligatòriament. En el cas del batxillerat de Ciències i Tecnologia, la matèria de modalitat obligatòria són les matemàtiques. I a partir d'aquí, per completar el currículum, l'estudiant tria 3 matèries més d'entre el ventall de possibilitats. Aquí esteu veient, diguem-ne, el ventall de màxims, però generalment cada centre, cada institut té els seus propis itineraris, les seves pròpies agrupacions de matèries. Però diguem-ne que dintre del batxillerat científic les matemàtiques no es poden triar, són obligatòries, però a partir d'aquí l'estudiant podria decidir si cursa biologia, química i física o física, tecnologia i dibuix tècnic, o biologia, ciències de la terra i química. És a dir, en principi, aquestes 3 matèries sí que les podria triar l'estudiant. Dins del batxillerat humanístic social hi ha 2 grans blocs, 2 grans itineraris. Per què? Perquè cadascun d'aquests itineraris té la seva pròpia matèria obligatòria d'opció. Si triem l'itinerari de Ciències Socials, el que es coneix com el batxillerat social, obligatòriament haurem de cursar matemàtiques. No són les matemàtiques científiques, són les matemàtiques aplicades a les ciències socials. Un tipus de matemàtiques menys abstractes i més pensada per poder ser aplicada en la resolució de problemes de la vida quotidiana. Però, tornant a un altre exemple comú, jo faré el batxillerat social perquè vull deixar de cursar matemàtiques. Doncs no, si triem l'itinerari social, obligatòriament haurem de cursar matemàtiques aplicades a les ciències socials. I si triem l'itinerari d'humanitats, la matèria de modalitat obligatòria és el llatí. I a partir d'aquí, del ventall de possibilitats que ens ofereix cada centre, triem 3 matèries a primer i 3 matèries a segon. Si us fixeu, algunes tenen continuïtat, economia de l'empresa, es pot cursar primer i es pot cursar segon, en canvi, geografia i història de l'art són matèries només de segon de batxillerat, que vol dir que a primer n'hem de triar unes altres, si fem l'itinerari del batxillerat social. I després tenim el batxillerat d'arts, que té com a matèria de modalitat obligatòria fonaments de les arts i després aquí veieu això,
dintre de la modalitat, quines són les matèries que poden escollir els estudiants per completar el currículum. Aleshores, anem a centrar-nos, per exemple, en la modalitat científica. Quin interès ha de tenir un estudiant que pensa que vol triar el batxillerat científic en escollir com a matèries de modalitat biologia, química i física o física, tecnologia industrial i dibuix tècnic? A l'hora de fer aquesta elecció és on, per anar bé, hem de pensar quin és l'objectiu, a on volem arribar, si és que volem anar a la universitat. Per què? Perquè hi ha matèries de modalitat de batxillerat que obren portes per accedir a determinats estudis universitaris i hi ha altres matèries de modalitat de batxillerat que obren portes per accedir a altres estudis universitaris. Com s'obren aquestes portes o com es tanquen? Doncs bé, perquè, us explicava a l'inici, les notes de tall arriben fins a un màxim de 14, hi ha estudis que tenen notes de tall altes i que per poder-hi accedir haurem d'optar a aquesta segona part voluntària de selectivitat per pujar nota. I en aquesta segona part voluntària de selectivitat per pujar nota ja no tothom s'examina del mateix. Si jo vull fer medicina, m'hauré d'examinar d'unes matèries concretes que em donaran punts per cursar medicina. Si vull fer enginyeria informàtica, m'hauré d'examinar d'unes altres matèries que em donaran punts per entrar a enginyeria informàtica. I si vull fer comunicació audiovisual, m'hauré d'examinar d'unes altres matèries que em donaran punts per accedir a comunicació audiovisual. Si jo no he cursat aquestes matèries al batxillerat, doncs tindré menys possibilitats de sortir-me'n. No vol dir que no me'n pugui sortir, però tindré més possibilitats de sortir-me'n si aquestes matèries que ha arribat el moment m'ajudaran a sumar punts, les he cursat al batxillerat. Anem a posar un parell o tres d'exemples perquè veieu aquesta connexió que us comento. Continuem a un portal, sortim de la pàgina de batxillerat i anem al cercador de graus, al cercador d'estudis universitaris. Llavors, aquí es poden fer des de cerques més genèriques a cerques molt específiques, perquè està pensat aquest cercador perquè l'utilitzin tant els alumnes de quart d'ESO i les famílies de quart d'ESO com les famílies i els alumnes i els tutors i orientadors de primer i segon de batxillerat. I, evidentment, estan en moments de decisió diferents. Però, en qualsevol cas, hi ha una cerca que és dintre de la cerca bàsica, la cerca per paraula, que tant si estic a quart d'ESO com si estic a batxillerat, tant si soc un estudiant com si soc una família, crec que és una de les cerques més intuïtives d'aquest portal, perquè només introduint una paraula clau veig tots els estudis que puc cursar vinculats amb aquesta paraula o amb aquest àmbit, diguem-ne, del meu interès. Per cert, crec que m'he oblidat de dir, és un cercador d'àmbit català. Per tant, aquí tenim tots els estudis universitaris que es poden cursar a les universitats de Catalunya. Actualment, les universitats catalanes oferten més de 700 graus universitaris i quan entrem a cicles també estarem parlant d'oferta de centres de Catalunya que imparteixen cicles formatius. Per tant, cerca bàsica. És més, faré abans una altra cerca, perquè dintre de la cerca bàsica tenim la cerca per paraula, que insisteixo que jo crec que és la més intuïtiva, però també tenim una cerca per estudi, pensada per estudiants que ja tinguin molt clar què és allò que volen cursar. Llavors, perquè veieu la diferència, començaré fent una cerca per estudi. I anem a posar-nos en la pell d'un estudiant de batxillerat o de quart d'ESO, però que té ja molt clar que quan vagi a la universitat vol estudiar biologia, el grau de biologia. Anem a fer aquesta cerca. Doncs bé, hi ha 4 universitats a Catalunya que ofereixen el grau de biologia, que són la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma, la Universitat de Girona, ja hem comentat que era un cercador d'àmbit català, i la Universitat de Vic. L'ordre de prelació pel qual surten els estudis per defecte és primer mostrar els graus de les universitats públiques i després els graus de les universitats privades. En aquesta primera finestra d'informació, què veiem?
Veiem la durada dels estudis. La durada estàndard dels graus universitaris són 4 anys. Això no vol dir que hi ha estudis que tenen una durada més llarga i que les dobles titulacions, la possibilitat de cursar un estudi combinat, també solen tenir una durada més llarga de 4 anys. El preu d'un curs complet. Costa molt saber, valgui la redundància, què costa anar a la universitat. Generalment, quan entrem al web de les universitats, el que ens informen és el preu del crèdit. Ni la família, ni l'estudiant, ni sovint el tutor de batxillerat o de quart d'ESO sap el que és un crèdit universitari. Un crèdit universitari equival a 25 hores de dedicació a una assignatura i un curs universitari té 60 crèdits. No val el mateix preu el crèdit per estudiar filologia catalana que medicina, que periodisme. Les universitats públiques tenen 3 tipologies de crèdit diferent amb 3 preus diferents. Un cop multipliquem el preu del crèdit pel nombre de crèdits d'un curs, aquest és el preu del primer curs, hem de sumar les taxes. Per tant, aquí el que mostrem és el preu real. Estudiar biologia en una universitat pública aquest any ha costat 1.643 euros un curs. Aquest any, per cert, que hi ha hagut una rebaixa de les taxes universitàries, perquè abans els preus eren més cars. Estudiar biologia a la Universitat de Vic, que és una universitat privada, un curs universitari val 5.900 euros. Penso que aquesta informació és útil per a les famílies. Després, una mica per trencar tòpics, i de vegades pensem que els estudis que tenen notes de tall altes són millors o tenen més prestigi o són més difícils que els que tenen notes de tall baixes, i no és cert. És a dir, la nota de tall és una equació que té a veure amb la demanda que tenen els estudis en relació a l'oferta de places. Generalment, quan als estudis hi ha competència per entrar, la nota de tall és alta. La nota de tall és la nota, com he explicat a l'inici, mínima que s'ha requerit aquest curs, segons les últimes dades disponibles, per accedir a cadascun dels estudis. Si us hi fixeu, si comparem la Universitat de Barcelona amb l'Autònoma, hi ha molta més demanda per entrar a la Universitat de Barcelona a fer biologia que no pas per entrar a l'Autònoma. L'Autònoma té menys places que la Universitat de Barcelona. Des d'aquesta relació, des d'aquesta pàgina de resultats, per veure ja tota la informació d'un grau concret i per veure la connexió entre les matèries que deia de modalitat de batxillerat i els estudis universitaris futurs, hem d'entrar a la fitxa. Però no entraré de moment a la fitxa perquè vull mostrar-vos la diferència entre la cerca per estudi i la cerca per paraula. A la cerca per paraula no necessàriament hem d'introduir el nom d'un estudi. Podem posar una paraula clau o encara que introduïm el nom d'un estudi, veurem tots aquells estudis relacionats amb la paraula que hem introduït. M'interessa la biologia, però no tinc clar si exactament vull cursar el grau universitari de biologia. Fem aquesta cerca. I veiem que en lloc de 4 graus hem passat a 42 graus. En primer lloc, els graus de biologia, perquè aquesta és la paraula que he utilitzat, però a partir d'aquí els cosins germans. A l'Autònoma podem cursar biologia ambiental, per exemple, a la Pompeu podem cursar biologia humana, a Girona s'ofereixen una doble titulació, uns estudis combinats de biologia més biotecnologia, i així tenim a tot 5 pàgines tota l'oferta d'estudis de biologia o afins de totes les universitats catalanes. Generalment, quan apareixen tants resultats de cerca, que diguem-ne que aquest llistat és difícil de manipular, pot ser que ens perdem, és convenient aplicar filtres, restringir el nombre de resultats. Per tant, tenim a la part superior esquerra de la pàgina un menú de filtres de cerca i aquí, per exemple, podríem buscar una universitat concreta, veure a la Universitat de Barcelona quins graus de biologia o afins es poden cursar. Afinem la cerca. Tenim 7 opcions: biologia, bioquímica, biotecnologia, ciències ambientals, ciències biomèdiques, ciències del mar,
i enginyeria biomèdica. Aquests, diríem, serien els graus relacionats amb la biologia. Vull veure més informació. Soc un estudiant de batxillerat o un estudiant de quart d'ESO que vull saber quines són les matèries que m'obriran portes per accedir a biologia. Doncs bé, entrem a la fitxa. Ara sí, cliquem sobre el nom de l'estudi i entrem a la fitxa. Ara estem davant d'una fitxa de grau. Totes les fitxes tenen la mateixa estructura. Tenim una part superior amb dades descriptives bàsiques de l'estudi, començant a la capçalera per la informació relativa a la universitat i a la facultat. Estem en un centre públic, és la Universitat de Barcelona, en un estudi que pertany a la branca de les ciències, per accedir al qual enguany s'ha necessitat una nota que ha estat per sobre de 11, aquest és el preu del primer curs, i al lateral veiem altres estudis relacionats que ens poden interessar, relacionats amb aquest. Per tant, si cliquem sobre Ciències del Mar, que també és un estudi, diguem-ne, relacionat amb les biociències, doncs anem a parar a una altra pàgina de resultats, en aquest cas només un resultat, perquè aquest és un grau que només imparteix la Universitat de Barcelona. Clicant sobre el nom de l'estudi, accediríem a la fitxa de Ciències del Mar. Tornem a la de Biologia, estàvem a la part superior, i a la part inferior ja ens podem entretenir molt més perquè tenim tota la informació dividida en aquestes 8 pestanyes. D'aquestes 8 pestanyes, n'hi ha una que és l'única que surt desplegada per defecte, que és la pestanya de presentació. I aquesta és útil per quart d'ESO, per primer de batxillerat i per segon de batxillerat, sempre i quan siguin estudiants que vulguin anar a la universitat. Estem a la fitxa d'estudi universitari. Com sabeu, la nota de tall cada any canvia i mai podem saber quina serà la nota de tall de l'any vinent per accedir a aquests estudis i encara menys la d'aquí 2 anys o la d'aquí 3 anys. I aquesta és una qüestió que genera molt neguit als estudiants, sobretot si volen accedir a uns estudis amb notes altes. No podem saber, no podem predir el futur, les notes del futur, però sí que podem veure com han evolucionat aquestes notes en els últims anys. Doncs bé, aquí tenim l'històric amb les notes de tall per accedir als estudis de biologia dels últims 6 anys. I el que veiem és que des de fa 6 anys la nota és alta o molt alta perquè està per sobre de 10 i per sobre de 10,5. I fins i tot aquest any ha fet un salt i s'ha situat per sobre de 11. Per tant, veient aquest històric, tant si estic a quart d'ESO com a primer de batxillerat i per suposat si estic a segon, si és que m'interessa cursar biologia, puc començar a pensar que és molt probable que necessiti una nota que estigui per sobre de 10. Com puc aconseguir una nota que estigui per sobre de 10? Doncs anem a baixar el cursor i arribem a l'apartat clau. Matèries que ponderen a la selectivitat. Matèries que m'obriran portes per accedir al grau de biologia. De quina manera m'obriran portes? Doncs bé, arribat el moment, si jo em presento a la segona part de selectivitat per intentar sumar punts i entrar a biologia, em puc examinar de qualsevol d'aquestes matèries. A banda de les matemàtiques, que és l'obligatòria del batxillerat científic, biologia, ciències de la terra, física i química. És a dir, un estudiant de quart que ha de triar la modalitat de batxillerat, si ja té clar, tot això no suposa que ho tingui clar, pot ser que no ho tingui clar, però si ja té més o menys clar que li podria interessar en un futur estudiar biologia, doncs ha de procurar triar algunes d'aquestes matèries del científic per completar el seu currículum de batxillerat, perquè són matèries de les quals es podrà examinar arribat el moment per pujar nota. I després, si voleu, ja entro una mica més de detalls de quina manera es puja nota. Però en qualsevol cas, aquestes són les matèries que connecten la modalitat, diguem-ne, científica del batxillerat amb els estudis de biologia posteriors. I a partir d'aquí podríem veure les assignatures del grau. És un grau de 4 curs, per tant, curs per curs, doncs a veure, què estudiarem? Si triem el grau de biologia, doncs haurem de, a primer almenys, haurem de cursar matemàtiques, haurem de cursar física, haurem de cursar química, a banda d'altres assignatures. Tenim fins i tot dades de rendiment. Aquestes són dades
que extraiem de la base de dades de la Secretaria d'Universitats i Recerca de la Generalitat. Us he explicat a l'inici que, em sembla que ho ha explicat la Cristina, que els impulsors d'aquest portal són periodistes de formació, que fa molts anys que ens dediquem a la informació educativa, i el que tenim són contactes amb les fonts d'informació que ens traslladen informació sobre els estudis universitaris o de cicles que no es troba fàcilment en altres portals. Llavors, aquí, per exemple, podem veure dels que han començat el grau de Biologia, quin percentatge a primer curs ja han abandonat la titulació, segons les últimes dades de la Secretaria d'Universitats i Recerca, que són del 2020. I dels que han abandonat la titulació, quin percentatge l'han abandonat perquè han canviat a un altre estudi, han fet un canvi de titulació. I quin és el percentatge dels que acaben la titulació en el temps previst? Què vol dir titular-se en el temps previst? Segons la definició oficial, acabar el grau en el temps que toca o, com a molt, en un any més. Aquí, per exemple, veieu que la taxa de graduació és mitjana, que vol dir que la forquilla dels que acaben en el temps previst està entre el 60 i el 80%, però en alguns graus aquesta taxa és baixa o fins i tot molt baixa i en d'altres veureu que la taxa de graduació és alta. Aquesta sí que és, penso, informació molt específica per batxillerat, no pas per quart d'ESO. Sortides professionals, aquesta sí que crec que és útil tant per quart d'ESO com per batxillerat. De què puc treballar com a biòleg? En quins àmbits? Doncs en l'àmbit sanitari, en l'àmbit de la recerca, en l'àmbit de la indústria farmacèutica, en l'àmbit del sector agropecuari o del medi ambient. Sortides professionals, àmbits laborals associats al grau de Biologia. I a la pestanya del costat, també molt interessant, dades relatives a l'ocupació dels titulats. I començo per la llegenda. Aquestes dades estan extretes d'un estudi oficial que fa cada 3 anys l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. L'última edició d'aquest estudi és del 2020, per tant són dades molt recents, molt actuals. El que sí que heu de tenir present és que es van encastar els titulats just abans de l'esclat de la pandèmia. Aquesta enquesta es va fer entre els mesos de gener i març del 2020. Per tant, sí que és informació, insisteixo, molt recent, però hi ha hagut una pandèmia pel mig. I aquí posem la mostra. Per tant, insisteixo, no és un estudi propi, és un estudi oficial que fa l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. I què es pregunta en aquesta enquesta? Doncs això, els titulats, si estan treballant, si estan a l'atur o si han seguit estudiant. Aquí destaquem la taxa d'ocupació. Quin tipus de funcions estan fent aquests titulats que treballen? Com van trobar la feina? Quant de temps van trigar a trobar-la? La informació està organitzada de major percentatge a menor percentatge. És a dir, la majoria dels titulats de Biologia de la UB van trigar menys de 3 mesos a trobar la seva primera ocupació. A continuació venen els que van necessitar més d'un any i, en tercer lloc, els que van tardar entre 3 mesos i un any. Aquest és un exemple de com s'organitza la informació. Quin és el sou majoritari dels que estan treballant a temps complet? Doncs en aquest cas el sou majoritari és inferior als 1.000 euros mensuals bruts. Després hi ha gairebé un 30% que guanyen entre 1.000 i 2.000 euros i un altre 28,6% que ja n'ingressen més de 2.000. El salari mitjà, aquest càlcul el fan ells mateixos, és de 1.664 euros mensuals bruts. Altre tipus d'informació que inclou aquesta enquesta, molt interessant també. Com valoren els titulats? Insisteixo, aquesta enquesta es fa als que ja han acabat 3 anys després d'haver-se titulat. Doncs bé, també se'ls pregunta com puntuen la formació que han rebut. Quina puntuació li donen a la formació teòrica i quina puntuació li donen a la formació pràctica. I com puntuen també la utilitat que aquesta formació té per la feina que estan fent. Hi ha una especificitat de les preguntes important. Després se'ls fa puntuar també la satisfacció amb la feina, aquells que estan treballant, doncs li posen un notable, un 7,9, i crec que és una de les parts més interessants de l'enquesta. Se'ls pregunta si ara haguessin de tornar a triar, si tornarien a cursar els mateixos estudis, si tornarien a triar, en aquest cas, Biologia, i si tornarien a triar la mateixa universitat, és a dir, si tornarien a triar la Universitat de Barcelona.
tant, això a grans trets, no he entrat a totes les pestanyes, és el que trobeu en cadascuna de les fitxes de grau. Si ara tornem al llistat i entrem a la fitxa de grau de Biologia de l'Autònoma, que és el mateix estudi però un grau diferent, doncs anem a parar amb una fitxa idèntica d'estructura però amb tota la informació diferent. Hi ha una altra funcionalitat, abans d'entrar a la fitxa, que és comparar. En aquest botó superior dret expliquem com funciona la comparativa. Hem de seleccionar 2 o 3 estudis, no podem seleccionar més de 3 estudis per comparar, sí que podem triar-ne 3 i un cop comparats tirar enrere i tornar-ne a triar 3 o 2 i anar-los comparant tots els que vulguem en blocs de 2 en 2 o de 3 en 3. Els seleccionem a través d'aquestes pestanyetes. He seleccionat Biologia a la UB, Bioquímica a la UB, per exemple, i Biotecnologia a la UB. I un cop seleccionats els 3, hem d'anar a clicar sobre el botó de compara i aquí tenim alguns dels indicadors destacats que veiem a la fitxa, però amb una comparativa transversal. Dels 3 estudis seleccionats puc comparar la nota de tall, la relació entre demanda i oferta, l'horari, el percentatge de la càrrega d'anglès, de matèries que s'imparteixen 100% en anglès en cadascun dels graus, el tipus de pràctiques, l'abandonament a primer curs, la graduació en el temps previst i algunes dades destacades, diguem-ne, d'inserció laboral. Fixeu-vos que he comparat 3 estudis diferents, tot i que del mateix àmbit, de la mateixa universitat. Però, tornant al llistat, si fem un altre tipus de cerca, a veure, tornem a treure... Tornem a buscar estudis de biologia, però en lloc de filtrar per universitat, doncs busquem estudis de la província de Barcelona, per tant, qualsevol universitat de la província de Barcelona i només centres públics, per exemple, si ens interessés veure centres públics. Afinant la cerca, aquí ja tenim moltes més opcions, perquè aquí no només apareixen estudis de la Universitat de Barcelona, sinó també de l'Autònoma i de la Pompeu. I a partir d'aquí podríem escollir un estudi de la UB, un estudi de la Pompeu i un estudi de l'Autònoma. Des d'aquesta pàgina de resultats de la cerca, sempre podem o bé entrar directament en una fitxa clicant sobre el nom de l'estudi o bé seleccionar 3 estudis per comparar i després el botó de compara. I aquí tenim 3 estudis d'afins, però de 3 universitats diferents. I des d'aquí entrem a la fitxa o tornem al llistat i fem una altra cerca. Podria entretenir-me molt més, però vull entrar a cicles formatius, per tant ara canviarem de registre. Ja descobrireu vosaltres, en tot cas, altres possibilitats de cerca. Des del cercador d'universitats podem accedir directament al web d'FP superior o al web d'FP de grau mitjà. Com que aquests 2 webs són idèntics, tot i que està adreçat a un perfil d'alumnat diferent, us mostro el d'FP de grau mitjà, pensant en les famílies de quart d'ESO. Quan canviem de bloc ens hem de tornar a registrar. Ara no us amoïneu que us posaré els vostres codis d'accés al xat. Torno a entrar amb els del Pere Ribot, iper@portal.cat, iper17. Entrem. Estem registrats. Aquí sí que us explico tots els motors de cerca molt breument i posem algun exemple. A la cerca bàsica també podem escollir un estudi concret si tenim clar quin és el grau que volem cursar i si no ho tenim tan clar, doncs paraula clau. Voldria cursar algun estudi de sanitat. Cerquem. Estem insisteixo, en el de grau mitjà. Quan fem cerques per paraula, cicles formatius, és habitual que ens apareguin molts resultats, també és un cercador de tot Catalunya i, per tant, aquí sí que és totalment indispensable aplicar filtres de cerca i en podem aplicar tots els que vulguem. Buscar una ciutat, en aquest cas no caldria, o almenys a Vilassar no s'imparteixen cicles formatius, hauríem de buscar una ciutat de la vora, o bé directament
L'altra opció és anar a una comarca, comarca del Maresme. Podríem filtrar també per centres públics. Podríem filtrar per preu o per horari. Tota aquesta informació l'extraiem del que ens traslladen els centres, perquè ho preguntem centre per centre. Llavors anem a veure, per exemple, en horari de matí, al Maresme, quins són els cicles de sanitat que es poden cursar. Afinem la cerca. Doncs tenim 3 cicles i veig que els ofereix el mateix centre, que és l'Institut Alexandre Satorres. Cures auxiliars d'infermeria, emergències sanitàries i farmàcia. Per tant, els 3 cicles de la família de sanitat de grau mitjà es poden cursar a l'Institut Alexandre Satorres de Mataró. Aquí veiem en aquesta primera finestra d'informació la durada dels estudis. Us deia a l'inici que encara queden uns pocs cicles d'un any de durada. Cures auxiliars d'infermeria és un d'ells. L'horari en què els ofereix el centre, l'institut, i les places ofertades. Des de la pàgina de resultats de la cerca, el funcionament és el mateix. Clicant sobre el nom d'un estudi, entrem a la fitxa i si ens interessa comparar-los, també en podem seleccionar un màxim de 3. Aquí no hi ha cap problema perquè ja només ens n'apareixen 3. El seleccionem prèviament i el botó de compara, doncs, comparem les places, comparem la durada, comparem si el cicle s'imparteix o no en modalitat dual i comparem algunes dades destacades d'inserció laboral dels titulats que estan extretes d'una altra enquesta que fa cada any el Departament d'Educació juntament amb les cambres de comerç. Llavors, en aquest cas, l'enquesta es fa als titulats de cicles 9 mesos després d'haver obtingut el títol. I des de la comparativa, el mateix. O bé tornem al llistat i fem una altra comparativa o una altra cerca, o bé, clicant sobre el nom de l'estudi, entrem a la fitxa. I aquí esteu veient una fitxa de cicle formatiu de grau mitjà, que és d'estructura idèntica a la de grau universitari. A la part superior, dades descriptives bàsiques, la informació de l'Alexandre Satorres, centre públic, família de sanitat, un any de durada, l'horari, les places, i a la part inferior, diguem-ne, tota la informació ampliada. Els mòduls són les assignatures amb les hores associades, no té el mateix pes en el currículum un mòdul de 60 hores que un mòdul de 240 hores. Aquests són mòduls entre primer i segon curs, tot i que aquest és només d'un curs, són 1.400 hores. Per tant, això està compactat en un curs, en aquest cas. Clicant sobre el nom del mòdul, expliquem quines són les competències de l'assignatura. Potser amb cures auxiliars d'infermeria aquesta segona part de la informació no seria necessària, però hi ha altres cicles formatius que de vegades només amb el nom del mòdul no acabem de saber de què va o què és el que hi ha darrere, què és el que s'ensenya. Els àmbits laborals associats a aquest cicle formatiu, des dels més genèrics a les ocupacions més concretes i fins i tot a les tasques associades al lloc de treball, i a continuació la situació laboral dels titulats 9 mesos després d'haver finalitzat els estudis. Si estan majoritàriament ocupats, si han seguit estudiant o si estan treballant, dels que estan treballant, quin percentatge estan fent una feina relacionada amb allò que han estudiat, dels que han seguit estudiant, quin tipus d'estudi o de titulació han anat a cursar. És freqüent, en el cas dels titulats de cicles de grau mitjà, com deia a l'inici, que quan acabin vagin a cursar un cicle formatiu de grau superior, i després dels que estan treballant, en quines condicions treballen, amb quins contractes majoritàriament, amb quina jornada laboral i amb quina remuneració. I aquí al peu teniu també la font, la mostra encastada i l'explicació de l'estudi d'on hem extret la informació. Més possibilitats de cerca a cicles. A la part inferior tenim la cerca des de la família professional. Us deia a l'inici que hi havia
tres grans categories de cicles formatius: els ensenyaments professionals, els ensenyaments artístics i els ensenyaments esportius. Doncs bé, cada família té el seu desplegable amb els cicles formatius associats. Aquesta és una família d'ensenyaments artístics i aquí podríem desplegar la família de sanitat o la de comerç o la d'informàtica i comunicacions. I des d'aquí també accedir a un cicle formatiu concret. Per exemple, en l'àmbit d'informàtica, sistemes microinformàtics, de grau mitjà només hi ha un únic cicle. Doncs d'aquests 107 que s'ofereixen a tot Catalunya, anem a veure a la comarca del Maresme i en un centre públic afinem la cerca quines opcions tenim. L'Institut Tos i Codina. I l'Institut Lluís Companys, perdoneu. L'Institut Tos i Codina a Mataró i l'Institut Lluís Companys a Tordera. Clicant sobre el nom de l'estudi accedim a la fitxa. I per últim, de vegades jo crec que el criteri de proximitat és important. És important a l'hora de triar els estudis que volem cursar. I per tant, de vegades això és interessant veure si no podem cursar un cicle formatiu a la nostra ciutat, doncs quines possibilitats tenim de cursar l'estudi que volem a la vora. Llavors, aquí tenim un mapa, diguem-ne, de Catalunya, aquí hi ha l'oferta per demarcacions, i aquí tenim un mapa d'àrea metropolitana ampliada. En el cas de Vilassar, podríem anar a la demarcació de Barcelona i a partir d'aquí, com que ja sabem que a Vilassar no hi ha cicles, posar el focus en la ciutat de Premià, per exemple, que a Premià imparteixen cicles. A Premià hi ha només un centre que imparteix cicles, que és aquest que apareix aquí. Quan posem el cursor sobre del punt, se'ns desplega l'oferta del centre. Tot i que estem al web de cicles de grau mitjà, que és el de color verd, aquí veiem família professional per família professional, quina és l'oferta de cicles de grau mitjà i si després dins del mateix centre hi ha continuïtat amb cicle superior. De manera que clicant sobre gestió administrativa accedim a la fitxa de grau mitjà i clicant sobre administració i finances accedim a la fitxa de grau superior. Hem saltat, diguem-ne, del web. Aquests dos webs, que són independents, estan connectats, diguem-ne, a través del mapa. Tenim la fitxa d'administració i finances. Hi ha algú que té el micròfon obert. Llavors, ja som al web de cicles de grau superior. El cercador és idèntic, però amb l'oferta de cicle superior. Per tant, aquí tenim tots els estudis de cicle superior i aquí tenim les mateixes famílies professionals, però amb els estudis de cicle superior. Únicament si accedim a través del mapa, per exemple, anem a veure l'oferta de Mataró. Ara estem a cicle superior. A Mataró no hi ha un únic centre, n'hi ha molts més, com veieu. Ens els podem anar mirant un per un o bé sobre el mapa aplicar filtres, buscar una família professional determinada o un cicle formatiu determinat. Per exemple, de la família de comerç i màrqueting. Veieu? M'han desaparegut la majoria de punts i tinc, d'una banda, l'Institut Tos i Codina, que imparteix cicles de grau mitjà i de grau superior de la família de comerç i màrqueting. Clicant sobre el nom de l'estudi accediríem a les fitxes. Tenim aquí l'Escola Pia de Mataró. L'Escola Pia de Mataró de comerç i màrqueting només imparteix un cicle de grau superior. No és possible cursar cap cicle de grau mitjà. A totes les pàgines d'aquest portal, a totes, tant d'universitats com de cicles, al peu hi ha una pestanya, a veure si trec això d'aquí, al peu dret hi ha aquesta pestanya de contacte i aquesta pestanya de contacte us porta a aquesta adreça de correu electrònic info@unportal.net. Per tant, aquí ens podeu derivar consultes personalitzades que tinguin a veure amb l'orientació des del punt de vista de la informació, que és el que tractem nosaltres.
Si són consultes personalitzades de què li aniria millor al meu fill o a la meva filla, que de vegades ens les envieu, però clar, nosaltres no coneixem els vostres fills i filles. Doncs aquestes preguntes és millor derivar-les a la Cristina, que des de l'Ajuntament ja fan un seguiment més personalitzat de cara a l'orientació dels nois i noies. Però tot el que tingui a veure amb l'aparador de l'oferta educativa, això sí que ens ho podeu traslladar a info@portal.net. Això és el que havies vist tu, no? Perquè això és el que hi ha, diguem-ne, a l'apartat clau. Matèries que ponderen en 0,2. Aquesta part és la que està vinculada, és la part voluntària de selectivitat, que està vinculada a la possibilitat d'aconseguir més nota i d'arribar, en el millor dels casos, a tenir 4 punts addicionals, que és el que fa que la nota pugui pujar fins a 14. D'on es poden sortir, en el millor dels casos, aquests 4 punts addicionals? Veureu. Del ventall de matèries que apareixen aquí, l'estudiant no es pot examinar de totes. Com a molt, en tria 3. Com a molt, en tria 3 vol dir que, si vol, s'examina només d'una. Si vol, s'examina només de 2, però com a molt es pot examinar de 3, en aquesta part voluntària, que és per pujar nota. Però d'aquests 3 exàmens que faci, només li comptaran els 2 exàmens en què obtingui millors resultats un cop ponderats. Què vol dir els 2 exàmens en què s'obtinguin millors resultats un cop ponderats? Doncs que la nota d'aquests exàmens es multiplica per la ponderació. Posem un exemple. Hi ha un estudiant que entra a la seva nota de batxillerat i la primera part de selectivitat té una nota de 8,5. 8,5 en total. 8,5 és la seva nota d'accés a la universitat. No li arriba, la nota no li arriba. Necessita gairebé 3 punts més o una mica més de 2,5 punts. Aquest estudiant es presenta a la fase específica per pujar nota i s'examina del màxim de matèries possibles, de 3 matèries. S'examina de biologia, de física i de química. De biologia treu un 8. L'examen li ha anat molt bé i ha tret un 8. De física ha tret un 6 i de química ha tret un 5 pelat. Les 3 matèries estan aprovades. Perquè aquestes matèries permetin sumar, s'han d'aprovar amb una nota mínima de 5. Ara bé, de les 3 només li compten les 2 millors un cop ponderades. En quina ha tret millors qualificacions? En biologia un 8 i en física un 6. Totes tenen la mateixa ponderació, 0,2. Per tant, química no li comptarà perquè ha tret millor qualificació en les altres. El 8 de biologia se li multiplica per 0,2 i això dona 1,6 punts. 1,6 punts que aquest estudiant suma a la seva nota d'accés a la universitat, que era un 8,5. De física, si havia tret un 6, aquest 6 se li multiplica per 0,2 i aquest estudiant té 1,2 punts que se li sumen a la seva nota mitjana. D'on ha sortit la seva nota mitjana? De la mitjana entre la nota de batxillerat, primer i segon, i la primera part de selectivitat. A l'hora de fer aquesta mitjana, té el mateix pes el batxillerat que la primera part de selectivitat? No. L'expedient de batxillerat és un 60% i la primera part de selectivitat compta un 40%. La primera nota d'accés a la universitat és la mitjana d'entre aquestes 2 parts, batxillerat, primera part de selectivitat. I en la fase específica és on podem aconseguir fins a 4 punts addicionals. Per què en el millor dels casos podem aconseguir 4 punts addicionals? Perquè si aquest estudiant treu un 10 de biologia i un 10 de física, 10 per 0,2 són 2 punts, 10 per 0,2 són 2 punts, aquest estudiant té 4 punts. I encara que traies un 10 a química, aquest 10 no li comptaria perquè de les 3 matèries li compten les 2 millors. I si té 3 notes idèntiques, doncs li comptaran 2. Això és el que fa que a través d'aquesta segona part de la prova es puguin aconseguir fins a 4 punts addicionals. Fixeu-vos, només que l'estudiant en un d'aquests exàmens tregui un 5, ja aconsegueix sumar un punt. Per tant, amb aquesta part específica, l'estudiant ja suma 2 punts a la seva nota d'accés a la universitat. Una segona cosa d'aquí. A aquestes matèries que ponderen, matemàtiques, no l'ha fet ja amb les obligatòries? Sí, també volia estalviar. És a dir,
Matemàtiques, és a dir, us explicava a l'inici que de la primera part de selectivitat més o menys tothom s'examinava del mateix, però era per diferenciar-ho de la segona part. En realitat, a la primera part de selectivitat es fan 4 exàmens que són idèntics per tothom i que són de les matèries comunes: català, castellà, llengua estrangera, història. I una 5a matèria és la matèria comú del batxillerat. Per tant, si aquest estudiant ja s'ha examinat de matemàtiques, que segur que s'haurà examinat, o molt probablement, a la primera part de selectivitat, aquí ja no té l'opció de tornar-se a examinar. Ha de triar unes altres matèries. Ara bé, com que matemàtiques també li pondera, si a la primera part de l'examen, a la fase general, ha tret un 10 de matemàtiques i, en canvi, aquí ha tret un 8 de biologia, un 6 de física i un 5 de química, la matèria que li comptarà, que li ponderarà per davant de les altres serà matemàtiques. No s'hi examinarà a la fase específica, però la nota que hagi tret de la fase general no només li farà mitjana per la primera part de selectivitat, sinó que li ponderarà en aquesta segona part. Li tenen en compte. A la segona part de selectivitat, com a molt, ens podem examinar de 3 matèries, això és cert, però hi ha una 4a susceptible de ponderar si és una de les matèries que ja ens hem examinat a la fase general. Però en cap cas ens hi tornem a examinar a la fase específica, però sí, ens pot ponderar igualment. Vale, gràcies, ara sí que ho he entès. Pregunta per l'FP dual. Sí, vols contestar-ho tu, Cristina, o contesto jo? Tu mateixa. Sí. A veure, tots els cicles formatius tenen un mòdul pràctic que és formació en centre de treball i és un mòdul que es fa a segon curs dels estudis. El que fa la formació professional dual és intensificar la part pràctica, diguem-ne, la vessant pràctica dels cicles formatius. Per què? Perquè les pràctiques comencen a primer curs, és a dir, hi ha uns convenis de col·laboració més estrets entre el centre educatiu i l'empresa. L'empresa assumeix també un rol de tutorització d'aquest estudiant, o sigui, aquest estudiant té una tutorització al centre educatiu i una tutorització a l'empresa. És a dir, es trasllada una part de la formació que s'hauria de fer a l'aula a l'empresa. I a segon curs, que aquesta és una part molt interessant, les pràctiques són remunerades i es fan amb un contracte de treball. Que un centre ofereixi la modalitat dual no vol dir que ofereixi totes les seves places en modalitat dual. Normalment s'ofereixen unes poques places en modalitat dual i generalment l'empresa té també la potestat una mica de, si hi ha diferents alumnes que volen optar a aquesta plaça, doncs triar quin és l'estudiant que millor encaixa amb el perfil, diguem-ne, del lloc de treball. I aquesta és una informació que també mostrem al web d'un portal. Aquells cicles que s'ofereixen en modalitat dual estan destacats d'aquesta manera. Per tant, en aquest cas, l'estudiant que ve de cicles, si no ha cursat el batxillerat abans, s'hauria de preparar una o dues matèries, les que considerés de modalitat de batxillerat, per intentar optar als estudis de psicologia. Ara, si ell amb la seva nota mitjana ja en té prou, doncs ja hi pot accedir. Vale, molt bé, moltes gràcies. Ho has explicat molt bé. Jo també tinc una pregunta de la mateixa sala. No has parlat del batxibac, a veure si ens ho pots explicar. Pot accedir si has de tenir una base d'idiomes ben forta o... Sí, jo crec que aquesta informació es la donaran sobretot des dels centres i jo crec que sí que has de tenir una base important d'idiomes. De fet, a veure, formalment jo sé que es demana almenys el B1. De fet, em sembla que suposo que algun centre de Vilassar deu fer el batxibac, no? Però formalment es demana... No? El batxibac a Vilassar? No, d'acord. Doncs formalment es demana el B1. Ara bé, hi ha estudiants que no tenen el B1 però tenen un bon nivell de francès. Us dic per experiència que sí que cal un molt bon nivell de francès. I el batxibac, perquè amb això hi ha molta desinformació, hi ha gent que es pensa que el batxibac només es pot fer si es cursa el batxillerat humanístic o social. No, el batxibac es pot fer amb l'humanístic, amb el social, amb l'artístic i amb el científic. O sigui, un estudiant que fa batxibac farà igualment les matèries del currículum comú.
aquestes que he dit. Farà igualment la matèria obligatòria de modalitat. Per tant, si és un estudiant del científic, farà matemàtiques. Llavors, únicament, en lloc de triar 3 matèries per completar el currículum, n'haurà de triar només 2, perquè les altres 2 obligatòries del batxibac són Història de França i Llengua i Literatura franceses, a més de l'idioma, la llengua estrangera, que és el francès. O sigui, el batxibac és 1/3 del currículum en francès, però les matèries comunes segueixen sent obligatòries, la matèria comuna d'opció de la modalitat també és obligatòria, llavors els del batxibac representa una matèria més, 2 de la modalitat més les 2 de francès, Història de França i Llengua i Literatura francesa. I els que superen el batxibac tenen la doble titulació, la titulació francesa, que els serveix per accedir per anar a estudiar a universitats franceses. Per cert, per completar el títol també s'han de presentar a una prova externa equivalent, diguem-ne, a la selectivitat, i després tenen la titulació catalana o espanyola. Tenen la doble titulació i poden accedir també pel mateix procediment a estudiar a alguna de les universitats catalanes. Doncs, si no hi ha més preguntes, ja ho deixem aquí, que ja són les 8:30 i portem 1 hora i mitja ja de xerrada. Esperem que la xerrada us hagi semblat interessant i útil i per això us demanem que feu els vostres comentaris de valoració al xat per ajudar-nos a millorar, si cal. També aprofito per convidar-vos a assistir a la propera xerrada, que serà demà dimarts a la mateixa hora, i que està més pensada per ajudar els pares i mares a acompanyar emocionalment els seus fills i filles en aquest procés que no sempre és fàcil i de vegades pot generar certes tensions. Us agraïm molt la participació, gràcies per la vostra assistència i res, us esperem demà, si us interessa.